un mailing específic per arribar més clarament al seu electorat. A nosaltres ens sembla que en aquests moments les forces polítiques que es neguin a aplicar mesures de control de la despesa electoral, de major transparència i de major igualtat, ho tenen molt més difícil avui que l'any 2005 per explicar-ho públicament. I per tant, ho dic de forma molt clara, nosaltres volem aprofitar el que ha passat aquestes setmanes i la necessitat de resposta ciutadana i política en aquests casos, per tal que en allò que afecta els partits polítics, que no és ni molt menys l'únic que cal tocar el paper, segurament, el paper del finançament dels ajuntaments, el tema de l'urbanisme, moltes altres coses. Però en el que fa als partits polítics, en el que fa al finançament dels partits polítics i de les seves campanyes electorals, ara que tenim una ponència creada per unanimitat, pensem que els grups parlamentaris que es neguin simplement perquè creuen que no els interessa adoptar mesures d'aquestes característiques ho tindran molt més difícil per explicar-ho a la ciutadania. I per això, d'alguna manera, el missatge que volem donar avui, és a dir, nosaltres no anem a la ponència per fer el paripé i dir «oh, no hi ha acord, quina llàstima», sinó que anirem a la ponència a tornar a posar damunt de la taula les mesures que hem exigit i demanat des de fa anys i que no se'ns han acceptat. I, si ara no ho volen acceptar, que cada força política expliqui públicament per què no ho accepta. I les despeses electorals. I el tercer supòsit. El tercer supòsit seria no incorporar cap sistema electoral, assumir que no hi ha acord en aquest tema, però en canvi fer una llei de l'administració electoral de Catalunya que inclogués aquests aspectes que us deia de creació d'una administració electoral pròpia de Catalunya, una sindicatura electoral per controlar la transparència de les eleccions i totes les mesures, que algunes les he citat al començament, de possibilitat de regulació de les campanyes electorals amb més igualtat, amb més transparència, amb més control de la despesa, amb més capacitat de les forces polítiques d'arribar a la ciutadania. En definitiva, nosaltres el que farem és una apel·lació a la primera reunió de la ponència de que ningú doni per fet que aquesta ponència pot acabar en fracàs, donem 3 escenaris possibles d'acord, descartem el quart escenari, que seria el desacord total, optaríem, si fos per nosaltres, per la primera opció, és a dir, una llei electoral sencera, però no volem que ningú utilitzi el pretext que no hi ha acord en el sistema electoral per impedir que no apliquem mesures de major transparència i major control de la despesa en les campanyes electorals. Bé, estic a la vostra disposició per si voleu totes les mesures de control sobre les campanyes electorals. Per tant, el que nosaltres no estaríem d'acord és amb una llei que només regulés l'administració electoral des del punt de vista de la sindicatura electoral. És a dir, tenim un organisme que controla el procés electoral i punt. Això seria una llei, d'alguna manera, frustrant, perquè no ens sembla suficient. Ens sembla necessari i imprescindible que, com a mínim, inclogui les mesures de control de la despesa electoral, la transparència de les campanyes, la igualtat d'oportunitats, etc. Totes aquestes coses que s'han anat plantejant al llarg dels anys i que mai ens n'hem sortit que tiressin endavant. En relació als contactes, entre cap d'aquests elements que vam introduir en l'Estatut. Es pot fer un sistema més proporcional i alhora un sistema que tingui més vinculació i més representació en el territori. Ara bé, la complexitat d'aquesta nova llei no se li escapa a ningú, no la negarem pas nosaltres, tot i que som optimistes respecte que cal que tiri endavant. Hi ha 2 dificultats que són òbvies. Una, en aquests moments hi ha posicions molt diferenciades entre grups, perquè hi ha grups que es neguen a millorar la proporcionalitat, que ja els hi va bé que hi hagi vots a Catalunya que valguin gairebé la meitat del que valen altres vots en altres territoris de Catalunya. I això ens sembla que s'ha de corregir. I és evident que tampoc ajuda el fet que no hi hagi encara una nova organització territorial de Catalunya basada en les vegueries. No en disposem, tot i que això es podria solucionar amb algun tipus de disposició transitòria.